Bon dia i ben trobats a la concentració d'avis i àvies de la Tercera Joventut per la República. Avui tenim amb nosaltres el Jordi Fària, ja prou conegut per tots nosaltres. Ell és llicenciat en Filologia, en Filosofia i Ciències de l'Educació, també en Dret per la Universitat de Barcelona. Aquí a la Universitat de URB, aquí a la Universitat de Rovira i Virgili, es va fer el doctorat, inclús amb una menció extraordinària. Ha fet estudis a diferents universitats, tant de Suïssa, Friburg, com a Canadà, a Montreal, i d'alguna manera, pels seus articles, per les seves conferències, per les seves taules rodones, és molt conegut i valorat per tots nosaltres, sobretot per la seva meticulositat en quan didàcticament sap explicar temes tan enrevessats com són el dret constitucional, que és una mica la seva matèria que dona a la universitat, entre altres coses. Per tant, donem el pas amb ell perquè ens expliqui unes quantes coses interessants per tots nosaltres. Hola. Hola. Baixo perquè així estem al mateix nivell. Bueno, és una mica un compromís per mi venir aquí perquè, vaja, m'ho van demanar i jo estic encantat, però no sé massa què us he d'explicar perquè és allò quan te donen tema lliure. Aleshores, el que he decidit fer, esperem que amb fortuna, és compartir unes reflexions amb vosaltres del moment polític en el que ens trobem. Jo us parlaré molt poquet de dret i us explicaré per què, i intentaré formular les reflexions en el terreny de la política. Suposo que tots vosaltres, perquè és difícil escapar d'això, doncs poc o molt esteu seguint el judici principal en relació amb el procés, ni altres en marxa en relació a molta gent doncs, que ha estat imputada o que està sent investigada per diverses accions relacionades amb els fets d'octubre de l'any passat. Aleshores, jo no entraré en detalls processals pel següent motiu. Jo crec que a poc que una persona sigui mínimament sensible i sense gens de formació jurídica, és fàcil de veure que d'alguna manera el procés aquest va poc de dret i va d'altres coses. Això té a veure amb una cosa que jo crec que està en el subtext de tot el que ha passat a partir de l'octubre i que és necessari treure-ho del subtext, pujar-ho a la superfície i reflexionar d'una vegada sobre això, perquè jo crec que és imprescindible per sortir de l'atzucac on entenc que ens trobem. Mireu, d'alguna manera el que estem veient aquests dies, però que es produeix en altres processos judicials en paral·lel, té bastant a veure amb allò que des dels anys 80 a Alemanya s'ha anomenat el dret penal de l'enemic. El dret penal de l'enemic és un plantejament que fa un penalista alemany de prestigi que es diu Gunther Jacobs a partir de, diguem-ne, els fets de resistència armada contra la República Federal que es produeixen a partir de la implosió de l'oposició extraparlamentària als anys 60. Aleshores, la idea de Gunther Jacobs, i és una mentalitat molt germànica però que després ha estat exportada fora, és aquelles persones que voluntàriament se situen fora del sistema constitucional i pretenen destruir-lo, no tenen dret a gaudir de les garanties que el sistema constitucional els proporciona. Això que neix, per dir-ho d'alguna manera, en el context de la lluita antiterrorista, s'anomena dret penal de l'enemic i el que permet és, per dir-ho d'alguna manera, rebaixar les garanties processals en el procés penal en relació amb aquestes persones. Jo crec que amb alguns matisos, per suposat des del punt de vista teòric, però això no és un àmbit acadèmic i per tant, si em permeteu, m'estalvio aquests matisos, en bona part jo crec que el que està passant té bastant a veure amb una aplicació, podríem dir que nostrada, del dret penal de l'enemic. Que jo crec que per resumir-ho i per no complicar-nos molt la vida, es resumeix amb, diguem-ne, la narrativa de la rebel·lió per explicar els fets d'octubre. La narrativa de la rebel·lió no té res a veure amb els fets, sinó que té a veure amb el concepte d'allò que s'està perseguint. I amb això em fa pensar a mi que difícilment sortirà el tribunal amb la sentència de la narrativa de la rebel·lió en la mesura en què això és el que justifica l'aplicació d'aquest dret penal de l'enemic. Per què dret penal de l'enemic? Jo crec que bàsicament això treu cap a dues causes fonamentals.
La primera causa, totes dues causes són històriques, una més llunyana amb el temps, una altra més pròxima. La primera causa, que és molt important, és que, contràriament al que passa amb els estats del seu entorn, la identitat nacional espanyola s'ha construït tradicionalment a l'entorn de, diguem-ne, l'anti-Espanya concebuda com oposició interna. Això és així des del segle XIX i en la mesura en què, contràriament al que succeeix en França, amb el que succeeix a Holanda, amb el que succeeix a Alemanya, amb el que succeeix amb el Regne Unit, no hi ha hagut, diguem-ne, episodis bèl·lics durant el segle XX que enfrontessin Espanya amb un altre estat, el cert és que la identitat nacional, que sempre té un punt d'exclusió i sempre té un punt bèl·lic, s'ha construït en relació amb l'enemic intern. La transició dels anys 70 intenta, d'alguna manera, revertir aquesta situació, però amb un matís que és fonamental, que és un matís que es troba a l'article 2 de la Constitució i que, d'alguna manera, es projecta en tot el text. Fixeu-vos que la transició democràtica, en el fons, es basa en la idea d'acceptar el resultat de la Guerra Civil. És a dir, passem a la democràcia en la mesura en què no hi ha ruptura constitucional i no hi ha purga de l'administració. I com diuen en castellà, d'aquellos polvos, estos lodos. Aleshores, d'alguna manera, el sistema constitucional crea els seus propis anticossos, no? Els seus antis, que en la dècada dels 70, en la dècada dels 80 i en la dècada dels 90, bàsicament consisteixen en la lluita armada de diverses organitzacions al llarg d'aquestes dècades. Quan aquesta lluita armada s'acaba, sembla que el sistema, per dir-ho d'alguna manera, es construïda, però en el fons aquesta idea de marcar un espai de no política, un espai senzillament de repressió, és una cosa implícita en el sistema. El que ha succeït a Catalunya en els últims 10 anys, el que ha fet senzillament és reactivar aquest discurs de molt exmitiar d'alguna manera de mica en mica en política. Aleshores, els enemics són aquells que d'alguna manera discuteixen el sistema constitucional. Per exemple, volem exercir el dret a l'autodeterminació en el cas de Catalunya. Jo crec que això té conseqüències des del punt de vista jurídic, que són bastant evidents i que estem veient allà, té conseqüències també des del punt de vista polític, en el següent sentit. Hi ha diverses forces polítiques independentistes que concorren als processos electorals que es produeixen de manera periòdica en el sistema. De fet, tenim dos per endavant, unes eleccions al Congrés de Diputats i al Senat, i després unes eleccions municipals i unes eleccions al Parlament Europeu. El fet que, i això és crucial, que es consideri que aquells que són independentistes, per definició, estan fora del sistema constitucional, al meu entendre té una conseqüència directa, que és fer impossible, d'alguna manera, fer efectives les demandes d'aquest col·lectiu dintre del sistema constitucional. Això, per tant, modula molt i molt la participació política amb les eleccions, podríem dir, convencionals, en la mesura que els electes, que fins i tot s'autodefineixen com independentistes, des del punt de vista del joc institucional, no poden fer, de fet, res, perquè allò que proposen està en la part d'ombra del sistema. Està, diguem-ne, si fos física quàntica, seria l'antimatèria, no es pot fer. Això jo crec que ens ha de portar a dues reflexions fonamentals. I amb això vaig acabant perquè no us vull avorrir. La primera reflexió és quin sentit té reduir la política a senzillament els cicles electorals. És a dir, quin sentit té que només ens ocupem d'enquestes, del suport a la majoria independentista, de quantes persones dirien sí en un referèndum, etc., quan la mateixa estructura institucional impedeix que aquests electes facin cap cosa que els acosti a l'objectiu sense que tinguin conseqüències penals. Jo crec que, i porto temps donant tombs amb això, que és manifestament un error reduir la política als cicles electorals, que la política ha de ser tota una altra cosa, sobretot si un pretén assolir objectius que queden fora del joc institucional. Això implica, per tant, coses, podríem dir, molt òbvies i molt familiars per nosaltres, però que potser cal donar-los un contingut i un abast que fins ara no els hi hem donat, per exemple, l'acció social,
però també implica determinades conseqüències des del punt de vista institucional, en el sentit que política no hauria de consistir senzillament en ocupar d'alguna manera una administració, col·locar una sèrie de persones de confiança i qui dia passa any empeny. Calen decisions estratègiques més enllà del que es pugui fer amb les lluites socials, i aquestes decisions estratègiques els correspon vendre'ls a les persones que ocupen llocs de responsabilitat. I això lliga amb una segona reflexió. La primera, jo crec que és important que quedi clara, perquè al final ens perdem, i això jo crec que finalment té un efecte desincentivador. No es pot reduir la política el que passa en unes eleccions, no es pot reduir la política a escollir una determinada majoria parlamentària. El que és important és què fa la gent quan no vota i què fa aquesta majoria parlamentària un cop ha estat escollida. Això és la política. L'altre són els instruments per fer política. Segona reflexió. Per tant, hauríem d'anar superant el fetichisme electoral, i el segon fetichisme que al meu entendre hem de superar de manera bastant urgent és el fetichisme del full de ruta. Ens hem obsessionat amb la idea de cal que ens expliquin les coses clares, que hi hagi un trajecte clar i que aquest trajecte doncs d'alguna manera es vagi complint pas a pas. Això és com si els que us agrada el futbol li demanem a un entrenador o a una entrenadora que decideixi quin serà el relat del partit independentment de què farà l'àrbitre, què farà el rival, quines són les condicions del terreny de joc, què farà el públic, etc. El full de ruta és una impossibilitat metafísica. No pot haver full de ruta perquè el rival reacciona. I per tant, jo crec que hem de començar a adoptar des d'un punt de vista estratègic una certa, podríem dir, flexibilitat, una certa intel·ligència estratègica que no ens faci presoners de complir amb uns determinats terminis o uns determinats fets, perquè això és tant com telegrafiar l'adversari allò que penses fer per derrotar-lo, cosa que molt de sentit estratègic no sembla que tingui, no? Aleshores, i com a conclusió, més enllà de que, òbviament, com a ciutadans responsables hem de votar, jo crec que com a persones compromeses amb el projecte polític que representa la República, hem de començar a reflexionar cadascun de nosaltres, i també hem de sociabilitzar aquesta reflexió amb el sentit de fer política més enllà de les urnes, fer política més enllà de les enquestes, fer política més enllà de la institucionalitat, diguem-ne, pública, és a dir, els debats parlamentaris o les declaracions en rodes de premsa, i començar a fer política aquelles persones que pertanyen a moviments socials des del carrer i aquelles persones que estan a les institucions, aprofitant les institucions com el que són, que és fonamentalment instruments de poder, i si un el que desitja és un canvi social o polític, instruments per fer efectiu aquest canvi social i polític. I per tant, probablement ens convé deixar de dedicar tant de temps a analitzar un partit el resultat del qual és bastant previsible, deixar de dedicar bona part del nostre temps a desesperar-nos amb les tàctiques de curt termini que en ocasions desenvolupen les nostres forces polítiques, i començar a pensar de manera estratègica, perquè el que està clar és que si no introduïm canvis substantius en com fem les coses, ens podrem trobar eternament en places com aquestes per explicar-nos que farem alguna cosa algun dia en el futur. Si realment volem passar de la teoria a fer operativa la República, això demana aprendre de tot el que ha passat. Això no vol dir que el que hagi passat no tingui sentit, té molt de sentit. Només deixaria de tenir sentit si això ho fetichitzem amb el sentit d'uns fets històrics als quals ens sentim d'alguna manera vinculats, però no ho convertim en un aprenentatge polític per desenvolupar una acció de cara al futur. Per tant, jo crec que val la pena començar a pensar, començar a refer determinats conceptes que han cristal·litzat en el nostre imaginari, i pensar que hi ha un objectiu, que el camí no està massa clar quin ha de ser, però el que sí que sembla bastant clar és que les estratègies institucionals per si mateixes són insuficients, primera lliçó, i en segon lloc que d'alguna manera amb un món complex un full de ruta és un impossible. A partir d'aquí, jugar al partit, no esperant que el partit sigui una pel·lícula o una novel·la on un ja sap que hi ha una cinta gravada, sinó que el partit és un partit obert, i per tant cal jugar-lo i arribar al xiulet final de l'àrbitre havent-lo guanyat, no? Que aquest seria una mica l'objectiu.
Doncs això és una mica el que volia compartir amb vosaltres. Moltíssimes gràcies. Moltíssimes gràcies.